Hem inaugurat l'espai Miquel Martí Pol. Agrair molt a la Fundació Miquel Martí Pol, a Roda de Ter, la disposició pel canvi de nom de carrer i la inauguració d'aquest espai. Agrair també la Viu de la seva assistència avui aquí i simplement convidar a tots els sabrianencs i sabrianenques a gaudir d'aquest nou espai de lectura i de joc. Bona tarda, amics de Sant Cebrià. Només us volia donar les gràcies per haver-me convidat per la inauguració d'aquest espai que heu dedicat a en Miquel. El nom dels misteris d'en Miquel és un nom molt suggerent i original. Us puc assegurar que en Miquel tenia un munt de misteris i llegir la seva poesia és una bona manera de conèixer-los i entendre'ls. Gràcies de tot cor i enhorabona. L'espai pot ser un espai per llegir, per estar aquí a la natura. Penseu que després del Covid tots hem estat molt tancats i el que volíem era poder estar fora, a l'exterior. Estem a l'exterior, per tant aquí podem descansar de la mascareta i podeu llegir, però no només llegir el que posa del Miquel Martí Pol, els poemes del Miquel Martí Pol, sinó també els llibres que podeu portar. I per tant és un espai per això, de tranquil·litat, de lleure, de xerrar també, de compartir entre vosaltres. O sigui, és un espai per trobar-vos. A través dels misteris del Miquel el que esbrinareu és quan va néixer, on va néixer, en unes parts de la seva biografia, on va treballar, com era l'experiència de viure a la fàbrica, perquè ell, en els records, el que diu és que els primers dies d'estar a la fàbrica plorava i que es passava plorant tota la jornada. O sigui que jo crec que cal endinsar-se la vida. I després també el que trobarem són alguns dels poemes, i a través dels poemes resoldreu aquests enigmes. Hi ha tots els poemes, per exemple, dels seus menjars preferits. I mireu bé perquè hi ha petits platets, petits recreacions d'aquests menjars. Penso que està molt bé.